quin és el problema que tenim avui dia aquí, no? Home, doncs tenim un problema que jo crec que és molt important, de que no s'ha escoltat en els veïns, és a dir, aquí s'ha ignorat la participació dels veïns, i llavors això doncs, acaba fent un plantejament, que jo sempre dic que és un plantejament d'un tècnic que tira les línies i fa el que li sembla, i home, la veritat és que això trenca l'esperança i la il·lusió que tenien molts veïns, en els quals tenien marcades unes zones verdes i per tant que es trobaven amb una dignificació del seu espai, i ara el que s'ha pres és la decisió en alguns llocs construir, en zones verdes construir i guanyar una rambla, el que ells diuen, que home, això no és una zona verda pròpiament dita, sinó que això serà un lloc pues, asfaltat amb arbres, però no és el que pretenien els veïns, que és tenir pues, unes zones verdes realment importants que se'ls podien donar en aquest espai. No? Això junt amb la construcció de pisos i d'unes alçades pues, que jo crec que els afecten d'una manera important als veïns, pues, genera aquesta situació de rebuig i d'una indignació per part dels veïns que es veuen afectats. No? Per un cantó, el que parlàvem, no? Si és un barri que està molt densament poblat, el que no podem fer és a l'hora de fer habitatges nous, fer-hi alçades de planta baixa amb més 5, perquè això el que acabarà fent és densificar molt més l'entorn i per tant el que es demana és fer planta baixa amb més 3, que és una mica la tònica del que ens està, doncs, de la zona que ens rodeja. Per altra banda, el que es demana és ubicar les zones verdes on allà el PGM original de l'any 76 les preveia, perquè són veïns que en el seu moment van comprar aquests pisos, preveient amb l'horitzó que tindrien una zona verda davant, han esperat doncs, des de l'any 76 aquesta zona verda i ara es troben que l'Ajuntament, en comptes de zona verda, els edifica o blocs o un equipament privat, que pot ser doncs, un hotel o unes oficines, una residència privada, de planta baixa més 5, allà on hi havia d'haver una zona verda. L'altre problema que s'han trobat, la urbanització, eixamplament i rambla futura verda, que havia de ser verda i havia de ser doncs, una zona verda jardinada de la rambla del carrer Joan de Sada, doncs, quan ha estat dibuixat sobre el projecte ha acabat sent el que ells anomenen una rambla pacífica, és a dir, una rambla dura, amb quatre arbres muntats, però amb un paviment dur. I per tant això també és el que s'està rebutjant.